continuem amb el xerrem i tenim en part que, aprofitant que venia a parlar de Castellero Liberal, de la Societat de Veïns, ve ara com a presidenta de la CEL, de la primera comunitat energètica local de València, i, per tant, un tema molt inspirador, molt innovador i que demostra que la gent de Castellero Liberal està viva. Com vos hem dit, en part, Puigades és, a banda de presentar la Societat de Veïns, és d'esta comunitat energètica. En 2019 va ser concedida, se li va concedir la medalla o la distinció de filla predilecta de la ciutat, i cal dir que ha estat treballant també d'esta manera integral en, també, en una nova societat com l'energia juga un paper fonamental. I este model de comunitats energètiques que des de l'Ajuntament de València s'estava implicant, pues, ha aconseguit una sinergia con més de 60 persones ja inscrites i sòcies, i també gràcies a algo que no han pogut lluitar les grans multinacionals, és a dir, l'existència d'una cooperativa en el poble elèctrica que cal dir que el País Valencià és de tot Espanya el que més cooperatives de producció, distribució i comercialització elèctrica n'hi ha, algo desconegut. Per tant, com la Unió fa fa força, i això és interessant. Conta-mos, en part. Bé, doncs jo estic molt orgullosa de molta gent del meu poble, perquè quan es posa un projecte realment ben fet, necessari i important, se tiren endavant, i ara explicaré per què. Bé, en 2020, a principis, estàvem encara patint la pandèmia. Ens arriba via telemàtica la possibilitat de participar en uns tallers que ens oferia l'Oficina de l'Energia, que estaven impartits per la cooperativa Sapiens, sobre comunitats energètiques locals. Val? Clar, era un moment crític, era un moment en què aquests tallers pues no se podien fer presencials, la limitació de les xarxes, sabeu que n'hi ha una bretxa, en fi, què fer? Ens demanaren ajuda com a associació veïnal, no? Divulgar-ho i intentar fer pues un convoy perquè la gent poguera accedir i fer aquests tallers. Varen ser uns tallers super, super, super engrescadors, aclaridors i demés. Clar, quan vàrem acabar, les persones que no érem les habituals de l'associació veïnal, n'hi havia que sí, però altres que no, diguérem, ja ara què? Clar, nosaltres pensàvem, i de fet jo insistí molt a la cooperativa elèctrica, que fora ella la que tirara del carro i tal. Clar, la cooperativa té les seues pròpies inèrcies, la seva pròpia manera de treballar, el seu ritme, tal i que qual. Vale. Es començarem a repensar i diguérem, bueno, 5 persones. 5 persones... que d'elles només que se coneixien 3, la que sigui alcaldessa en la legislació passada, Merche, Nati, que també era, se coneixien perquè era sòcia de l'associació, altres persones que se coneixien del poble i demés, però la resta no tenia massa experiència associativa. Digueren, bueno, pues n'hi ha que tirar endavant. Ala, pues se posarem a treballar. I conta, però qui m'està escoltant això d'una CEL, que el nom és molt bonic, però què és una comunitat energètica local? Anem a veure. N'hi ha que anar a la legislació, el que és el marc europeu. El marc europeu mos dona 2 models. Un model distributiu i un model més concentrat, més en el que és, entenem, per les típiques oligopoli i grans empreses. Clar, jo sempre ho dic, és que m'han escoltat més vegades. El dia que vaig llegir una nit, que estàvem a casa ja tardet, llegint, en lloc de llegir un llibre tal, de literatura, m'estava llegint la normativa europea, el marc europeu. Que divertit. Quan jo vaig llegir que la normativa parlava directament de que les comunitats energètiques locals
eren entitats que tenien que estar en mans de la ciutadania, de la governança local i de pimes... Dius, això? A mi me va explotar el cap i digui, ja està, tal. Després ve la complicació, que és aterrar-ho al marc normatiu que se desenvolupa en cada país. Que ahir hem tingut els entrebancs, però anem avançant. Bé, una comunitat energètica local és una entitat jurídica basada en la participació oberta i voluntària, autònoma i controlada pels socis o membres o persones físiques, com som en aquest cas, no? Pimes o entitats locals, que és el que acabo de dir. I estan situades en les proximitats dels projectes energètics renovables. Bé, en sostres públics o en sostres privats. Però una característica és autoconsum, sí, que és per al consum, exactament, propi, exactament, i que, a més, la distància està estipulada que no siga més de 2 quilòmetres o alguna cosa així. Val. Es començarem, perquè sabeu que n'hi ha molta pressió. La comunitat té uns objectius claríssims, que és democratitzar l'energia, reduir la dependència energètica front a les multinacionals, reduir la factura elèctrica, lluitar contra la pobresa energètica i crear teixit i xarxa associativa. Molt bé. Vale? Aleshores, nosaltres hem esdevingut en un model perfecte de lo que marca la normativa. Per què? Perquè som la primera comunitat públic ciutadana. Què vol dir això? Que l'Ajuntament anterior treballava en colze a colze, ells tenien també en ment fer un model pilot i nosaltres hem esdevingut en aquest model pilot. S'ha fet una sessió, hem treballat sempre de la mà de l'Oficina de l'Energia i de la Fundació Clima i Energia. I vull fer una crida des d'aquí perquè si n'hi ha entitats que l'anterior corporació ha fet molt ben fetes, molt detallat i molt oportunes, són l'Oficina de l'Energia, que dona un servei gratuït extraordinari de coneixement de la teua factura, de coneixement de com estàs usant, si pots abaratir o no pots abaratir, com i de quina manera. De tot allò que té que veure en este món disbaratat de l'energia, no n'hi ha cap altra entitat que t'assessore gratuïtament con les oficines de l'energia, que n'hi ha tres en aquests moments, si no recorde mal, a Llora, Black Park de l'Oest i l'altra... ara no recorde, però n'hi ha una tercera, ¿vale? Més les ambulants, i n'hi ha que contactar en ells. Servei gratuït, en uns tècnics i tècniques estupendíssims, que t'ajuden molt. Bé, nosaltres hem esdevingut en aquest model públic ciutadà. Que és un model realment de govern obert i governança. Exactament. I això és la gran importància. I som un model d'èxit que, vull dir, mos tenen en compte en Europa, mos han tingut en compte així. Jo pugui estar en Europa i donar-me de compte de com valoraven totes aquestes iniciatives de governança local, també en gent que ve d'Europa, en equips de treball que venen, i evidentment som el model d'èxit i allí que venen, no? O sigui, no pareu de rebre gent i... Sí, què vol dir això? L'Ajuntament va cedir el sostre del Centre Cívic de Castellà Liberal. Li fa una sessió a la Fundació i la Fundació mos la fa a nosaltres. Els amos de la instal·lació som la CEL, cada soci. Som 62 socis, tres famílies vulnerables, que això se tracta de manera molt eficaç i discreta a través de la Fundació i de serveis socials. La Fundació és la Fundació Clima i Energia. Clima i Energia, sí. I tenim una pime. Val? En aquests moments, espereu-se que ho tinc per ací apuntar perquè tant de dato... Sí, perquè a més doneu molt en la pàgina web. Bueno, teniu que entrar a la pàgina web perquè tinc un secretari que val més que li dic Miguel Ángel, vals més que un carrer de cases. Un secretari extraordinari que és molt més tècnic que jo, de fet, de broma, mos diuen per ahir, si diguem,
el tècnico i la filòsofa. I bueno, se repartim la faena. Ella ha fet una web extraordinària en tot tipus d'explicació. La web se diu celcastellaroliberal.org. Sí, que a més cal entrar perquè nosaltres no separem en aquesta sola instal·lació, sinó que tenim ja un treball fet en companyia de la cooperativa elèctrica, pagat per la cooperativa elèctrica, fet per Impacte, una altra nova empresa per joven superimplicats i superpreparats, tècnics i enginyers experts. Tenim el mapa solar de Castellaro Liberal, que és una ferramenta molt útil i important. Tu te pots veure el teu sostre, pots veure si pots posar o no pots posar plaques, pots veure la quantitat, en fi, n'hi ha un apartat que se diu Suma't, n'hi ha que entrar ahí de manera fàcil i senzilla i registrar-se, perquè tenim ja una llista d'espera de més de 64 persones. És a dir, que està, l'exemple està funcionant. Anem a més. Tenim demanda, aquesta instal·lació que tenim feta ja no pot abastir a més famílies i ara estem ja en negociacions molt sèries i possibles de noves instal·lacions. Molt bé. Així és que la gent que vagi... Els sostres de les escoles, instituts i demés, sí. Com val. Està això? Val. Nosaltres ara hem estat treballant i els agrada molt, però n'hi ha que posar-se, n'hi ha que arribar als acords, n'hi ha que tal, així n'hi ha una feina molt seriosa feta. Hem treballat en l'escola privada que n'hi ha en el poble. Costarà més del que ens anava a pensar, però ahí estem. No està tancat, per això no vull dir noms ni res, però estem ahí. Treballem en l'administració. Ha hagut un parón tot això d'eleccions i canvis de govern i tal, però anem a seguir treballant. El sostre de l'Institut Públic és un sostre ideal. El sostre de les escoles són sostres ideals. Creguem que el nostre exemple té que condir molt. Tots els espais públics possibles haurien d'estar a l'abast de l'autoconsum col·lectiu, però això ja sabeu que l'administració és molt lenta i costarà. Per tant, estem obriguent-se i explorant altres qüestions. Hem tingut diverses negociacions de sostres privats, que aquí el que cal és negociar la cessió d'aquest sostre, en com se compensa i de més. I ara tenim una possibilitat molt bona, que tampoc la vull desvelar, però que està ahí en molt bones expectatives, que seria anar a treballar en els polígons industrials que tenim a prop. Clar. Vull dir, això, el canvi de model és un canvi totalment necessari, que estiguem preparats o no, l'han de fer perquè ens obliga la realitat climàtica, ¿vale? No n'hi ha que anar a depredar, com de costum, territori. Considerem que la ciutadania té que estar ahí com a part principal i activa, ben organitzada, perquè si no, si aquesta transició no serà justa. Clar. Tenim una legislació que ens afavorís, sense ser ingenues, vull dir, tenim un oligopoli que apreta, però es començarem... Mira, quan vàrem fer tota la feina i vàrem fer la instal·lació en el centre cívic, jo no podia estar connectada, perquè jo visc al mig de l'Horta. Tinc la sort, més força, però visc al mig de l'Horta. A ma casa no m'arribava, jo no podia estar connectada, perquè teníem la limitació dels 500 metres. Bueno, n'hi ha molta gent treballant, val? Molt ben organitzada, moltes entitats distintes... arribarem a els 1.000 metres i després hem arribat als 2.000 metres. En 2.000 metres jo ja m'ha pogut connectar entre altres qüestions perquè com a socis de la CEL estava la pròpia cooperativa que estava el Teatre L'Horta, que ens demanava més capacitat, més connexió, més plaques. No podien perquè van decidir que era prioritari les famílies, en la qual cosa ells tenen la seva pròpia instal·lació i, bueno, encara que se pot, però com no està suficientment legislat, posaven problemes, estan posant encara algun problema en que si tens una particular no pots formar part d'una col·lectiva, això s'anirà treballant. Aleshores, la participació que deixa el Teatre L'Horta, com jo era la primera persona que estava en llista d'espera, el meu company Vicent de Fora del Cedo i jo, Vicent digui, no, queda-te-la tu i a la següent jo. Vale. Doncs jo ja estic connectada i tinc que dir que se nota molt. L'estalvi és molt important, però tinc que dir que en aquests moments
la instal·lació que tenim feta està ja tenint un impacte de 11.800 quilos de CO2 menys a l'atmosfera, equivalent a plantar 375 arbres. 13.600 euros d'establis anuals de la instal·lació. Val? Però després hem fet ara una campanya en la que ja apareguem cada soci que ha volgut aparèixer ahir, això ho hem fet en impacte. Pues, m'estic estalviant 350 euros a l'any, 400, la PIME més de 1.000 euros a l'any. Vull dir, això és rentable, és possible i està en les nostres mans i ho hem de seguir fent. Molt bé. N'hi ha eficàcia o no n'hi ha eficàcia? Molta, molta. Pues moltes gràcies, esperem que puga condir l'exemple. Com sempre digueu, ahí a través de la web se pot consultar a la Fundació Clima i Energia per si algú s'anima i veu un espai on posar, ve la seu terrat o ve un espai públic o com digueu, inclús grans empreses que tenen un ampli sostre. Posarem el vídeo, pues farem el vídeo okay. Per difondre i posarem la forma de contactar en tots. Sí, poden contactar en la CEL perquè nosaltres de la mà de Miguel Àngel, que és el secretari, estem fent ja pues, xerrades, lectures de les factures o qualsevol. Tota la documentació que nosaltres hem tingut que elaborar, que tu saps antes claro. Dies lo difícil que és constituir-se en associació, lo difícil que és estatut, lo difícil que és contracte de repartiment, etc. Si contacten amb nosaltres o entren a la nostra web, està de manera clara i transparent tot pensat, igual que a l'associació veïnal. Molt bé. Per a fer copia i pega. Molt bé. Doncs pues moltes gràcies. Fins així, perquè avui Manolo mos tirarà de les orelles que mos passem de temps total. Bueno, moltíssimes gràcies a tots vosaltres, no? Per donar-nos veu i estar ahí acompanyant-nos. Gràcies, bon dia. Molt bé. Salut.